Hola nois i noies i benvinguts a un nou vídeo de càlcul mental. Vinga, comencem! Primera operació. 60 per 2. 60 per 2. Penso, preparo i paro i mostro. 60 per 2 és igual a 120. Següent. 60 per 8. 60 per 8. Penso, preparo i paro i mostro. 60 per 8, 6 per 8, 48, i li afegeixo un 0. 480. Vinga, anem a per la tercera. Tercera operació. 61 per 8. 61 per 8. Penso, preparo i paro i mostro. 61 per 8 dona 488. Seguim. Ara toquen restes. 348 menys 179. Repeteixo. 348 menys 179. Penso, preparo i paro i mostro. 169 és el resultat. I anem a per la última operació. La última, que és 625 menys 488. 625 menys 488. Penso, preparo i paro i mostro. El resultat és 137. I ara és moment de fer els problemes orals. Primer problema. Si 8 nenes tenen 3 revistes cada una, quantes revistes tenen entre totes? Repeteixo. Si 8 nenes tenen 3 revistes cada una, quantes revistes tenen entre totes? Penso, preparo i paro i mostro. Si hi ha 8 nenes i cada nena té 3 revistes, en total tindran 24 revistes. Molt bé. Següent problema. Tinc 10 bales, en guanyo una i en perdo 8. Quantes en tinc ara? Tinc 10 bales, en guanyo una i en perdo 8. Quantes en tinc ara? Penso, preparo i paro i mostro. Per tant, si en tinc 10 i en guanyo una, en tindré 11. Però d'aquestes 11 en perdo 8. Per tant, em queden 3 bales. Últim problema. Hi ha 3 finestres amb 3 testos cada una i 3 flors
a cada test? Quantes flors hi ha en total? Repeteixo. Hi ha 3 finestres, amb 3 testos cada una, i 3 flors a cada test. Quantes flors hi ha? Penso, preparo i paro i mostro. Per tant, si jo tinc 3 finestres, a cada finestra hi tinc 3 testos, un, dos, 3, i a cada test hi ha 3 flors, que ho marcarem amb color groc. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. 3 flors a cada test. Doncs, l'operació quina serà? Tenim 3 finestres per 3 testos a cada finestra per 3 flors a cada finestra. Per tant, hi ha 27 flors. I fins aquí el càlcul mental d'avui. Ens veiem al proper vídeo. Adeu!